Volem enviar un objecte a l'espai. Què ens costarà més posar en òrbita? Tots els telèfons mòbils de la classe o un cotxe de carreres? Hola, soc l'Estel Blai, tripulant d'Hypatia 2, i avui, al Supercampus, t'explicaré què necessitem per escapar de la Terra i començar un viatge a Mart. Us heu preguntat mai què hem de tenir en compte a l'hora de construir un coet que ens permeti posar un satèl·lit en òrbita al voltant de la Terra o enviar una sonda espacial a Mart? Hi ha moltes coses que hem de considerar a l'hora de dissenyar un coet. En aquest vídeo repassarem les més rellevants. Per poder arribar a l'espai, haurem de vèncer la força que ens manté atrapats a la Terra, la gravetat. La gravetat és una força que atrau a tots els objectes en massa cap al centre de la Terra. Quan llences una pilota a l'aire, aquesta cau al terra a causa de la gravetat. Imaginem, doncs, que tenim una pilota i la llancem ben fora a l'aire. Com més fort llancem la pilota, més tarda a tornar a caure. Quina velocitat necessito perquè la pilota no torni a caure? La velocitat mínima per escapar la gravetat de la Terra s'anomena velocitat d'escapament i són 11,2 km per segon, o el que és el mateix, 40.000 km per hora. Aquesta velocitat és molt més gran que la velocitat de qualsevol cotxe de carreres i unes 40 vegades més ràpid que la velocitat d'un avió. Jo crec que no tinc tanta força. Per poder anar tan ràpid, necessitem motors molt potents que accelerin el coet fins a assolir la velocitat d'escapament. I com funcionen aquests motors tan potents? Aquí és on entra en joc el principi d'acció-reacció de Newton, que diu que per cada acció hi ha una reacció igual i oposada. Quan el motor d'un coet crema combustible, expulsa gasos que surten a gran velocitat cap avall i aquests gasos empenyen el coet cap amunt amb la mateixa velocitat. És el mateix que passa amb aquest globus ple d'aire. Quan es desinfla, l'aire surt disparat en una direcció i el globus es mou a la direcció oposada. Heu fet mai un coet casolà? Amb una ampolla d'aigua, papers i tisores pots construir un coet com aquest i una base de llançament. Com a combustible barrejarem vinagre i bicarbonat. El vinagre reacciona amb el bicarbonat generant gasos que surten pel tap de l'ampolla impulsant el coet cap amunt. I per acabar, quant combustible creieu que hem de cremar per arribar a la velocitat d'escapament de la Terra? Doncs molt. Penseu que un coet, el 90% de la massa és combustible i només el 10% restant és el que volem enviar a l'espai, com ara el material dels experiments, el menjar dels astronautes i les mateixes astronautes com ara jo. La segona llei de Newton ens diu que la força que actua sobre un objecte és igual a la massa de l'objecte per l'acceleració. Com que l'acceleració que necessitem per alairar el coet és la mateixa, com més massa tinguem a bord, més força haurem de fer i, per tant, necessitarem més combustible. Per això diem que a l'espai cada quilogram es paga ben car. Tornem a la pregunta inicial, doncs. Què ens costarà més posar en òrbita? Tots els telèfons mòbils de la classe o un cotxe de carreres? La resposta correcta és la B, ja que un cotxe té molta més massa que tots els mòbils de la classe junts. Ara ja sabeu, si aneu a Mart i en voleu estalviar el cost, no poseu masses coses a la maleta.